Recordeu, és important que mantinguem la posició fins que el fotògraf ens asseguri que tots els trams estan ben fotografiats. Les mans se'n van escorxar i quan la força se me'n va, ella és més ampla i més gran.
volem ser un país informat. Volem la independència, volem països catalans. Que si no estem tota l'estona movent, podem també menjar. Mira la cámara. Ah, hola. Pues a la foto de peixia, tenim que anar a treballar. Ya está, ya está. Esa la colgamos. David.
Sí, pues aquests no, eh? Anem a la dona directament. Anem a la dona directament. Ara mateix. Ara no és que... Avui la medicació no... L'aigua. Estem a... Bueno, ja ho veurem. Si costa acostumar-se. Jo és que... Claro, no tenen temps per fer. No arriba, no? Deu ser... La mateixa. Riu o què? Escolta, prou, Laia. Visca la terra! Visca la terra! Visca la terra! Hòstia. Què vol aquesta tropa?
Quan acabi la foto marxem. Independència! Independència! Espera. Ei! Mi diu, anem a la mani. ¿Lo conseguiremos o no? Plena de sang, plena de joia i plena de cor. Que té una flama que digui sí, per on destorna sempre ho vol dir. Que té una flama que digui no, per on sempre ho vol que dormi dura dintre de mi, la fusta groga del sí.